Els ciutadans de Palma s'estalviaran el pagament de 20 milions d'euros amb la congelació tributària que ha acordat l'Ajuntament de Ciutat per al 2010. Des de l'impost de béns immobles fins als serveis de l'Institut Municipal d'Esport mantindran les seves tarifes. No s'apugen ni impost ni taxes, en definitiva cap dels pagaments que han de realitzar els ciutadans. Així es congela la revisió cadastral i també el percentatge que rep el consistori a través de l'impost de béns immobles. Els tipus impositius sobre els vehicles de tracció mecànica tampoc augmenta. Passa el mateix amb la taxa de tractament de residus sòlids urbans, que manté la quota reduïda aprovada en 2009, del 50% per rendes baixes i també la possibilitat de fraccionament de rebut. Es mantindran els preus actuals de l'hora, tant en les tarifes com en la targeta de resident. No es produirà cap augment de l'impost sobre activitats econòmiques ni tampoc de les tarifes de l'EMT, que manté la gratuïtat fins als 16 anys. L'Ajuntament de Palma ha de fer un esforç per ubicar-se al costat dels ciutadans i ciutadanes, per mantenir serveis, per mantenir ajudes, però a més per congelar les taxes municipals. Els preus dels serveis esportius, dels tallers, dels centres culturals municipals i les llicències urbanístiques d'obertura d'establiments congelen també els seus preus. A més, l'Ajuntament reivindica que tant els pressupostos de l'Estat com de les comunitats autònomes mantinguin totes les partides i conceptes destinats a les entitats locals. L'elevació del límit d'endeutament del 110 al 130% o l'aplicació del 0,3% del PIB al pressupost inicial de 2010 són algunes de les altres mesures que reclama Palma, juntament amb la resta de municipis.